El Mallorca romp una ratxa negativa de 4 temporades que havia iniciat la competició amb derrota. Avui migdia s'ha estrenat el camp del Peralada amb victòria 0-1 gràcies a un gol de Javi Bonilla al minut 69. Bon dia. Després de 36 anys, el Mallorca ha tornat a tastar el futbol de segona B. I ho ha fet amb una victòria per la mínima davant del Peralada. El primer 11 de Vicente Moreno ha conservat els 4 supervivents de la temporada passada. Raillo, Damià, Lago i Pol Roger. Precisament el català ha protagonitzat la primera arribada del Mallorca als minuts inicials. Després d'això, domini del Peralada que creava perill, sobretot a pilota aturada. A la mitja hora, el Mallorca, sota la mirada de Robert Sarvert, despertava. Àlex López no remata bé la centrada de Lago Júnior. Poc després, és Damià qui posa a prova Gianni amb aquest xut llunyà que obliga el porter a lluir-se. Àlex López ha estat a punt de marcar el primer gol del Mallorca en aquesta rematada a la sortida d'un corna. La pilota toca el travesser. A la segona part, el Mallorca ha controlat el partit i Lago Júnior ha monopolitzat les accions de perill vermelles. Primer amb aquest xut que surt fora per poc al minut 49 i 10 minuts després amb aquesta rematada que torna a trobar la resposta de Gianni. El premi del gol ha estat per a Bonilla al minut 69. Pilota que ha lluitat Doni que després d'un refús arriba a Bonilla qui amb un gran xut en camp esquerre supera el porter del Peralada. Lago, pràcticament al darrer minut, hauria pogut fer el segon en aquesta acció, però el gol s'ha resistit avui el de Costa d'Ivori. Primers 3 punts del Mallorca en aquesta lliga que comença amb victòria després d'iniciar les darreres 4 temporades en derrota.